parlava del que havien fet per Nadal, que havien anat a esquiar, que els havien comprat un no sé què, uns joguets, i ell els feia dir, no, això no és el Nadal. I anaven dient coses i el xiquet mateix, no, això no és el Nadal. Mare Maria, l'escollida per ser mare del Messies. Jesús és el meu nen. Soc aquí per reviure amb vosaltres la més tendra de les nostres tradicions, el pessebre. El missatge que el pessebre vol transmetre es pot explicar amb un relat que es va contar la nit d'un 24 de desembre de fa uns anys com una nova paràbola del fill pròdig. El fill menut havia marxat de casa, pensant viure una experiència de llibertat. La veritat és que es va deixar portar pel remolí de la vida. Gastar tots els diners que segons ell li pertocaven pel dret d'herència i que els seus pares a desgrat li havien donat amb falsos amics, aquells que apareixen com camellers quan veuen una pressa fàcil. Després d'un temps de disbauxa, quan tot ja s'havia acabat fins als falsos amics, s'havia quedat sol a la vida. L'angúnia que sentia el va fer pensar que s'havia equivocat, que havia faltat greument a la seva família, als pares, als germans, als bons amics. Va recordar que quan era petit, el seu pare li havia dit que el perdó era el regal que es podien fer els humans. I va pensar en demanar-nos perdó, però apartar de seguida la idea. Era impensable el perdó, tot el que el pare li havia dit. Però ell malvivia la seva solitud i el pensament del perdó, la paraula del pare, li acudia constantment al seu cap. Sí, la falta havia estat greu, però el seu pare era bo. Era tan bo com per a perdonar-lo. Si no ho provava, mai ho sabia. Un dia es va decidir a escriure una carta. Una carta que va esguinçar 1, 2, 3 vegades, fins que va encertar en el seu contingut. Els contava la seva vida, com n'estava de penedit. Els deia que la nit del 24 de desembre viatjaria en tren camí del seu poble. Els demanava que si era digne del seu perdó, pengessin un mocador a l'arbre que hi havia vora la casa pairal, al costat de la via del tren. Si així ho feia, ell baixaria a la propera estació. En cas contrari, ho entendria perfectament i seguiria el seu camí. Va ser un viatge ple d'emocions i d'incerteses. A mesura que el tren avançava i s'apropava a casa, anava desfillant la margarita. Sí? No? Sí? No? El seu cor bategava amb força com mai no li havia succeït. Quan el tren xiulà anunciant l'arribada a l'estació, va apropar el seu rostre al cristall de la finestra del celler, on expressament s'hi havia assegut. Quina fou la sorpresa! A l'arbre no hi havia un mocador penjat. Estava ple de mocadors. La resta ja us la podeu imaginar. Benvinguts en aquesta representació del pessebre vivent del poble de Jesús. El poble que avançava a les fosques ha vist una gran llum. Una llum resplendeix per als que vivien al país tenebrós. Digueu als de cor alarmats, sigueu valents, no tingueu por. Aquí teniu el vostre Déu, que ve per fer justícia. Els profetes anuncien un redemptor a tot el món. Qui som? Què voleu? Que se m'escolta la meva pregària? Sí, ja sé qui sempre ens escolta. Que he de tenir un fill? L'últim que tots esperen? No entenc res. Has averiguat a Cafarnaum si surt alguna caravana cap a Jerusalem? Recorda que la teva filla ha d'anar a Ain Karim, a casa de la seva cosina Isabel, perquè no la deixaràs marxar sola. Sí, la setmana que ve en surt una que la portarà fins a Ain Karim. Ja és ben cert aquella dita que diu els fills, quan són menuts, no et deixen dormir, però quan se fan grans,
et treuen la son. I amb què em surts tu ara? És que el meu cap sempre està rondinant. Què passa? Anna, torna'm a contar allò de l'àngel del Senyor. És que no ho veig clar i seria molt llastimós que féssim el ridícul. Què vols que et digui més? Ja t'ho he contat tot. Què vols que t'expliqui més? Tu ho veus molt clar i això és molt seriós. Tu creus que el Senyor ha escollit la nostra filla per ser la mare del Messies tants anys esperat? Qui som nosaltres per a rebre aquest do? No, si tens raó. Potser nosaltres no som ningú. Però has pensat en la teua filla? Ella potser sí que és algú. A més, ja ho saps, els camins del Senyor no són sempre els nostres camins. Això sí que és veritat. Ella potser sí que s'ho mereix. És tan bona. Tothom l'estima. Però no puc deixar de preocupar-me. És que no és ella sola. També està Josep. Ja ho sap, Josep. Encara no. No el vol preocupar mentre sigui fora. Diu que quan arribi d'ahir en Karim ja li ho dirà. I tant que el preocuparà. Què pensarà Josep? La creurà? No la creurà? Ai, quin embolic ens hem ficat. Saps què penso? Que hauria d'anar a veure l'avi Salatiel i dir-li que deixi anar tot això del casament. Ai, Joaquim, posem-nos en mans del Senyor, que tot se solucionarà, no tingues por. Si jo sapigués que darrere tot això està la mà del Senyor, de por no en tindria gens, ni mica. Sempre he confiat en la seva bondat. El que passa que les dones sou més intuïtives, més de cor, i els homes som més racionals, sempre pensem. Vinga, prou, ja, Joaquim. El que hem de fer és preparar el viatge de la nostra filla, que no se'n vagi preocupada. A més, la seva cosina tindrà una gran alegria. Recorda que, segons l'Àngel, ella també ha de tenir un fill. Aquesta faltava. Si mai no he pogut tenir un fill. Ai, Joaquim, ja prou de rondinar. Anem a preparar el viatge. D'acord, Anna, d'acord. Que sigui el que Déu vulgui. Que sigui el que Déu vulgui. Per aquells dies, Maria se n'anà de pressa a la muntanya, a un poble de Judea. Senyor, t'ha donat la gràcia de concebre un fill i que et trobes al 6è mes, la que eres tinguda per l'estèril, ja que per a Déu no hi ha res impossible. El barbo, el meu esforç, jo hi posaré. Gràcies, Senyor, el disc jo accepto. Faré de pare del Déu. A tots els homes vull donar-lo. És redemptor de tot el món. I s'apiadi de vosaltres, que el Senyor giri cap a vosaltres la mirada i us doni la pau. Soc conscient que sí, i dono gràcies per aquest do, m'omple d'una alegria profunda. Se sents el mateix per mi, posa la resposa? Sí, ho desitjo de tot cor. És un privilegi per a mi poder compartir amb tu la meva vida i em comprometo a fer créixer el nostre món. Perquè les vostres vides arribin a ser estímul d'alegria i esperança per tots els altres. Que el Déu d'Abraham l'acompanyi sempre. Amén. El que abans de les 3 llures no hagi complert l'opus de client serà castigat a la pena de no robar i tu la borratxa per roques que no fa res.
els agraden no se les poden passar. Les estimen sardineta o un bon plat d'arròs bullit. De peix no se'n cansarien. Els agrada molt fregit. Quan teníem oli de casa, pots comptar. Un trosset d'oliveres tan menut que ni el maig es pot revolcar. I si haguessis de comptar-ho, paga la contribució. I el preu bastant les olives. Mira, si no fos a perdre les saques que té per moldre d'amagat, si no val la pena s'ha embarallat. Hi va haver un tequemeneque que mai no hauria pensat mai. Ai, sabeu qui combrega el dia de l'Ascensió? La noia de ma cunyada. Home, Anna, que aniràs de bo? No, que no hi penso anar. Que no t'ha convidat? Pues sí i no. Però ja ho veus com és ella, que té l'home embabocat. De pel·li que no li falta per a saber quedar bé. I bueno, tu ja la coneixes prou bé. Tan preuat que és teu germà. Pues mira, no li veu cap defecte, jo no sé què li ha donat. I és que s'ha tornat una guixadota. Un pa i gris. Res, tot allò era un ball. Llavors la xiqueta em va cridar i jo per la familieta tot, perquè et veuen pel carrer i criden tieta, tieta. I jo, doncs els crios me'ls estimo molt. Pues sí. Xiques, sabeu a qui vaig veure l'altre dia? A Teresa Lacotó. Parece la Nadie Me Toques. Li faries oració? Però esa sogra, pobreta, passa un calvari. Això m'ho contava l'altre dia la sogra. Milers i milers d'anys d'ençà que Déu havia creat el món. Durant l'Olimpiada del 94, l'any 752 de la fundació de Roma, tot i que Palestina estava ocupada pels romans, baix la seva vigilància, permetien als jueus tenir un rei. Aquest era Herodes. Trobareu un nen en bolquers posat en una menjadora. I una multitud dels exèrcits celestials s'uní llavors mateix a l'àngel. Es cauran tots. Fins que s'aturà damunt el lloc on era l'encap. L'alegria va ser immensa. Van entrar a casa. Veieren el nen amb Maria, la seva mare. Es prosternaren a terra i el van adorar. I és certa la nostra derrota. Massa que m'ho temia. Si haguessis complert les ordres en plaça, segurament el que acaba de passar en el portal de Betlem no hauria passat. Satanàs, tots hem complert, però res no hem pogut fer. Vam anar casa per casa de la ciutat de Betlem. Perquè Josep i Maria no tinguessin allò. El representant El teu pare i jo t'estàvem buscant amb ànsia. I per què em buscàveu? No sabia que jo havia estat a la casa del meu pare? Jesús, fill meu, no entenc les teves paraules, però és igual. Tornem-nos cap a Nazaret. Penso que això ho recordaré sempre.